bon dia! I per si no ens vegem després, bon dia, bona vesprada i bona nit. Comencem la nostra previsió meteorològica fixant-nos a la zona de nova construcció al territori benifallonenc, on com podem observar, abre la calle al sol el poniente. I a la zona est veurem gran quantitat de ràfegues de aire. A la zona de la torre, degut a que esta tarde vi llover, podem dir que llueve sobre mojado. Però no vos preocupeu, benvolguts espectadors, perquè arribat el cap de setmana vindrà un rayo de sol, oh, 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 i podrem anar al mar, al mar. Així que prengam precaucions, perquè cuando calienta el sol aquí en la playa, tú me das cremita, yo te doy cremita. y al usar el bronceado me pregunto ¿quién es? Soy yo soy aquel, yo soy. Bé, donem pas al nostre corresponsal Poal Newman, que es troba a l'Extraradi. Bon dia, estimats telespectadors. Ens trobem ací, a la Torre de Musa de Benifalló, una de les 7 meravelles de la Ribera, declarada per l'Unesco Patrimoni de la Humanitat. Recordem que els primers benifallonencs construïren aquesta torre amb una geometria quasi perfecta, alineada amb la famosa constel·lació d'Orió. Fora de rumors erronis, l'ús que se li donava a aquesta meravella era un ús funerari, ja que era ací on s'enterraven els alcaldes de la localitat. Recents estudis, basats en una nova tècnica revolucionària, confirmen que la torre es troba en perill. Milers i milers de turistes, vinguts de tota la comarca i de part de l'estranger, han vingut a visitar-la i a fer-se una foto amb ella per tal de tindre'n un últim record. Hem convidat al científic Eduardo Punchet per a que ens explique en què consisteix aquesta novedosa tècnica. Senyor Punchet, ¿ens podría explicar en qué consiste esta técnica? Hola, ¿qué tal? Por supuesto. Lo novedoso de esta técnica es que combina dos factores que la comunidad científica no había tenido en cuenta hasta el día de hoy. Por un lado, aunamos la incertidumbre subjetiva a la percepción del ser humano, tan indefinida, con la bioquímica avanzada de la diversidad bioeléctrica de los seres naturales que componen la corteza de este planeta. Con lo cual, hemos llegado a un consenso en el experimento que ha sido testeado satisfactoriamente por el Institut Pasteur, que, by the way, la experiencia nos dice que es un ensayo satisfactorio. Bé, senyor Punchet, però això queda un poquet embolicat per a la gent que es troba a casa. Ens podria fer una demostració del que realment és la tècnica en si? ¿Caerá la torre? No caerá la torre. Caerá la torre. No caerá la torre por el efecto de la gravedad. Bé, deixem així la transmissió La per gravedad a connectar es amb la nostra companya Pepi Tilla, que es troba Maravillosa. al mercat de Benifalló. Porque cae por el efecto del floripondium. Hola, Benifalló en directe es troba una vegada més al cor de la notícia. La creació d'una associació anomenada Amics de la Torre ha fet renaixer la polèmica que gira entorn a l'estat deteriorat de la Torre Musa. A dia d'avui, aquesta torre pareix la xermaneta lletja de la Torre de la Plaça. Anem a preguntar a la gent del poble què opina sobre aquest tema i què podríem fer entorn a aquesta torre. Fins ara! Hola, bon dia! Hola, bon dia! És vostè veïna de Benifalló? Sí, tota la vida. Sí. Hola, sóc Amparo. Ben. Maite. Hola, bon dia, és veí de Benifalló? I amic del Moro Musa? El Moro Musa. Sí. El Moro Musa sale de la tumba, tira un pedo y todo retumba. Hola, tenim així els veterans
de Benifaió. Esperem que ells puguen donar-nos més informació sobre la ubicació del Moro Musa. Esperem trobar-lo ràpidament. Vingueu amb mi. Hola, bon dia. Bon dia. Vamos en busca del Moro Musa. Sabeu si està empadronat a Benifaió el Moro Musa? Moro Musa. No creo. ¿El Moro Musa? Pues no sé en este momento si estará empadronado. Últimamente la gente está en el centro del pueblo, no sé si... De hecho, ¿usted conoce la existencia de un tal Moro Musa? Bueno, lo he escuchado en libros y cosas, como que ha existido. ¿Y está empadronado en Benifaió? ¿Usted no sabe si él vive aquí? No, eso no. Bonica, cuidado, no me ponga nervioso, Mira, li estem fent unes preguntetes respecte a la Torre Musa. Sap vostè quina és, exactament? Clar, la Torre de l'Horta. A la del costat de la gasolinera. La Torre Musa, claro, está por aquí abajo. La que está allá en Espioca. Jo conec a la Torre Musa molt bé, I quines diferències trobes respecte a la torre que està en la plaça? Pues està un poquet abandonada ja fa temps i haurien de rehabilitar-ho un poquet. Pues que aquesta l'han restaurat i aquella està feta uns sorros, pobreta. Aquesta torre és del 800 després de Crist. Uau! Hace muchos años atrás. Comparat a la de la plaça, que és del 1200, Suposo que n'hi ha per la cosa. Ahí està en un terreno, i aquest terreno jo recorde que quan passaves la Torre de Musa, anàvem un poc més avall, que mon pare tenia un bancal allí, i estava la font de Musa, que allí eixien uns xorros d'aigua, que això era una divinitat. Sí, perquè tu com veus la torre? La torre está abandonada completamente. Y es multas, están Facebook. Pero desde ahora está un poquito salvaje. estic guapa. I saps que hi ha una associació que es diu Amics de la Torre? Sí, sí, ho sabia. Ho sabies? No, no lo sé bien, mira. Pero... Sí, sí, también lo sé. Sí. ¿Y sabe usted qué quieren hacer esos amigos de la torre? Bueno, lo que van a hacer no lo sé. Pues serà rehabilitar la torre, convertir en un espai lúdic. M'ha enterat que n'hi ha una poqueta joventut que s'ha volcat a fer-ho gratuïtament i tindreu això net per tindre un espai i que estiga on deu d'estar. Eso ahora, pues mira. A esta xica l'ensenyo jo a fer l'Scooby-Doo. Sí, tu quines idees podries donar? Per què se podria gastar aquesta zona? Pues por hacer un parque natural. ¿Y algún banco para que se puedan sentar? Adequar les dues coses, deixar allí y fer allí una zona de oci. ¿Qué propuesta que se podría hacer alrededor de la Torre Musa? ¿Qué le gustaría a usted que hubiera alrededor? Pues mira, que por lo pronto que quitaran muchos, porque las limpian, ¿no? Pero ahí está, que es verdad. Caldria, per tant, restaurar-ho, fer un parc, aprofitar que la gent del poble pugui anar allí. Molt bé. Fer parcs, no sé. ¿Y algún banco? Me gustaría que eso por lo menos lo mantuvieran limpio. Un parque para jugar. Podia intentar restaurar un poquet i se ficaria ahí un parque xulo, unes tauletes per a que la gent poguera ahí sentar-se, fer Clar, clar. I respecte al monument en si, creus que necessita una rehabilitació? Sí, però que no molta. Pues bueno, i què t'agradaria que es poguera fer allí? Pues jardí rodant para poder anar y estar allí y eso. Necesita que se restaure un poco y que se arregle. ¿Y algún banco? Falta mentalitzar un poc a la gent, però jo crec que acabarien anant i mentalitzant-ho i cuidant-ho. És que és el símbol de Benifaió, la Torre Musa. I bé, després d'un llarg matí al mercat de Benifaió, en busca i captura del Moro Musa, no hem trobat el Moro Musa, però tenim moltíssimes propostes per habilitar aquesta zona. Esperem que es faci possible. Gràcies! A esta xica l'ensenyo jo a fer l'Scooby-Doo. L'associació Amics de la Torre Musa se forma en principi per reivindicar un poc la situació en la que es troba la Torre Musa de Benifaió. És una torre que és la més fotografiada de totes les torres del voltant, és la que més gent ha pintat, artistes s'han reflexat molt en ella, la gent se basa en ella per moltes coses, però després ahí està pobreta caiguent-se, que pareix que no li fa cas, els voltants estan fets pols perquè deixen les brosses i pareix que està molt abandonat.
i res, i una manera un poc de que la gent del poble pues, no sols la tinga present a l'hora d'eixir en un paperet, sinó que se pogueren fer coses, un espai allí al voltant on la gent poguera anar a descansar, a passar el dia i sobretot un poc tornar a trobar les arrels de Benifaió que s'han perdut. Fins ara hem fet, per exemple, camisetes d'Amics de la Torre Musa, que les hem fet totes nosaltres, molt econòmiques també, més que res perquè el que volíem era que la gent portara algo d'amics. Ara estem buscant, per exemple, col·laboradors en el poble, en empreses del poble, que moltes empreses, la veritat és que en seguida ens han dit que sí, que és molt interessant, sobretot per fer cosetes, per poder començar a funcionar, a que la gent conega la situació real en què està la torre, perquè molta gent no sap com està. Passen per allí, sí, mira la torre, però no entren fins allí dins i veuen com està tot. Bueno, l'Ajuntament pareix que ara, en tot un poc de la pressió social que està fent i tot el moviment a través del Facebook i tot, pareix que estan començant a preguntar ells també un poc, perquè ells tampoc poden fer res així des de conselleria, des de patrimoni, no els donen permisos, no els donen ajudes, subvencions, tampoc poden fer res. Però bueno, és el que nosaltres diguem, a lo millor enviar allí un tècnic de l'Ajuntament a que pegui una netejada de les brosses, o coses així, a lo millor això no costa tant. Pues desde Amigos de la Torre invitamos a todos los ciudadanos de Benifaió a colaborar para hacer fuerza y para que no caiga, porque es una cosa nuestra y que acudan a todos los actos que hagamos y eso, que apoyen y que decir que es gratis, que no se paga cuota ni nada, solo es la gente voluntaria que quiera estar, que quiera compartir la ilusión por salvar la torre. Molt bon dia, estimats telespectadors. Ens trobem així a la Torre de Musa de Benifaió, una de les 7 meravelles de la Ribera, declarada per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. Recordem que foren els primers benifaionnencs els que edificaren aquesta puta merda. Bona tarda! Acció! Bona tarda! Però què tarda? Bona vesprada! Bona vesprada! Que ya es en la cara. Con su parámetro incertidumbral. Joder, tío. Una associació creada, anomenada La Polèmica, que gira entorn El mal. No.